una sessió que ja es va organitzar l'any passat per UPC Alumni, per Juli Bonet, tècnic de carreres professionals, i que va ser tot un èxit, que és realment molt interessant, amb molta informació i sobretot també molt interessant, a banda dels ponents, els testimonis dels Sweetsavers que estan pel món. Jo no em podré quedar que tenim una junta d'escola on s'aprova el pla d'estudis, la reformulació del pla d'estudis del MUEI, i us ho hauré de deixar, però estic segur que serà un èxit i també un èxit de participació. Doncs endavant, Juli, i moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Jan. Bé, doncs benvinguts tots. Us explico una mica com anirà la sessió, el que està previst. Ja esperem que tot funcioni com té de funcionar, perquè és complexa la sessió d'avui. Començarem, intervendré jo en primer lloc, explicant-vos una mica el que us pot oferir UPC Alumni en la cerca de feina en general i en cerca de feina a l'estranger també. Després parlarà un altre Jan Rossell, que és el becari nostre, que és l'ambaixador a la xarxa Unicat en representació dels estudiants, que us donarà informació. Bàsicament, ell el que fa és transmetre informació de vacants, tant de pràctiques com de feina, amb organismes de la Unió Europea. Després tindrem una presentació que no ha pogut ser presencial del president de l'Associació d'Enginyers pel Món, que és una iniciativa del Col·legi d'Enginyers, tot i que està oberta a tot tipus d'enginyers industrials, tot i que està oberta a tot tipus d'enginyers. La tenim gravada perquè ell està a Alemanya, però ara tenia un viatge de treball als Estats Units i, per tant, tenia problemes per connectar-se. Després intervendrà una consellera de la xarxa EURES, que ens explicarà. La xarxa EURES és una xarxa de serveis públics europeus d'ocupació, que ens explicarà tot el que ens pot oferir, que no és poc, la xarxa EURES en el procés aquest de cercar feina o plantejar-nos anar a l'estranger. Ells es cenyeixen al marc de la Unió Europea. I després, al final, tindrem testimonis de Savers que estan actualment a l'estranger. Tot això, si tot rutlla com té que rutllar, especialment pels testimonis, que la seva feina no és participar en aquestes reunions i que estan combinant-ho amb la seva feina normal. Una de les intervencions també serà una gravació, però la resta estaran aquí. De fet, ja tenim a la Sara Pizarro, que s'ha entrat a primera hora a la reunió ja. D'acord? Bé, doncs passo a començar la meva presentació. Està venint. Jo soc Juli Bonet, d'UPC Alumni. Físicament el nostre camp base el tenim al campus nord, és a dir, a l'altra banda de la Diagonal, a l'edifici Vèrtex, però últimament tot el que són atenció presencial, atenció individual, ho estem fent online. Per tant, no hi ha problema. Llavors, què us podem oferir des d'allà? En principi, vosaltres, la majoria, tot i que no tenim el perfil de tots vosaltres, sou alumnes encara, no sou alumnis. Sereu alumnis en el moment que us tituleu. Alumne és el concepte que s'utilitza ara per parlar de titulat. Titulat es diu alumne. I alumni ja ho sereu fins a la fi dels vostres dies. Llavors, l'assessorament que podem oferir nosaltres l'oferim de dues maneres. D'una banda, a través de tallers. Els tallers tenen un guió, si parlem de LinkedIn, parlem d'entrevista, parlem de currículum, parlem del que pertoqui, i té un to més general. Llavors, aquí us he deixat un enllaç on hi ha el catàleg de tots els tallers que acostumem a fer i un enllaç perquè pugueu veure els que tenim programats per aquest mes, per exemple. Els tallers els fem des de serveis centrals, i aquí anem fent nosaltres la programació, però també els fem a petició de les escoles. En el cas de l'ETSEI, normalment són a través dels dijous d'orientació professional i, si no m'equivoco, el proper que n'hi ha és un de prepara't per al fòrum. I l'assessorament personalitzat, aquí ja no hi ha guió, és una demanda vostra. Si seguiu l'enllaç us explicarà com fer-ho
i jo us he deixat al final de la presentació també un enllaç per fer-ho més directe encara, i això no té guió. Qualsevol dubte que tingueu respecte a, ostres, estic a punt d'acabar i no sé què fer, sí que sé què fer però no sé com trobar-ho, com podia millorar la manera de cercar, em pots revisar les meves eines de presentació. Qualsevol dubte que tingueu, podem abordar-lo, intentar abordar-lo en aquestes sessions individuals. I després, que aquí no us he pogut enllaçar perquè és tan recent, està tan sortit del forn, que tan sols no ha estat traspassat a la web. No sé si el Jan Rossell nostre em pot corregir aquí, però és que ahir es va acabar de tancar el tema i està en procés ara de publicar-se. Llavors hem arribat a un acord amb Barcelona Activa perquè els seus docents amb soft skills treballin en sessions exclusives per nosaltres. Llavors, quan estigui publicat, us podeu apuntar si us interessa. I després, un tema que us pot interessar i que de vegades detecto que no és molt conegut és el dels préstecs UPC Alumni. Els préstecs UPC Alumni són ajuts no directament per buscar feina, estan enfocats a si teniu pensat fer una estada que tingui relació amb la formació, un treball de final de grau, un treball de final de màster, fins i tot hi ha gent que ha demanat per fer un màster a l'estranger. Són uns ajuts que potser el més encertat és el nom, perquè sí que són préstecs en el sentit que et deixen diners, però no penseu en un préstec bancari. Aquí no hi ha interessos, sí que hi ha uns topalls. L'any passat crec que es podien demanar fins a 5.000 euros, però si demaneu 1.000, haureu de tornar 1.000, zero interessos. I després els terminis de devolució també és una part interessant, perquè si has anat a fer un treball de final de màster, posem per cas, ningú et demanarà que comencis a retornar aquests diners el primer mes, ni el segon ni el tercer, sinó que a partir que finalitzis el que has anat a fer, s'obre un període, que crec que l'últim termini que havien fixat era tens fins a 2 anys després de finalitzar el que has anat a fer per començar a retornar aquests diners. I en cada cas es pacta individualment com ho voldràs retornar. Podries decidir des de, mira, quan cobri el primer sou m'ho trec de sobre, a dir, ho tornarem 4 vegades, amb 5 vegades, és a dir, es pacta individualment cada forma. Llavors és un programa molt interessant. Crec que a hores d'ara només hi ha un morós, algú que s'està demorant una mica en complir els acords que havia pres, però si no, és un fons que en teoria no farà més que créixer, perquè la gent va retornant els diners que li han deixat i el fons està obert a rebre, es nodreix bàsicament de donacions d'empreses o d'alumnis sènior. Per tant, per mi és molt interessant aquest projecte. S'acostuma a convocar cap a maig-juny, més aviat juny que maig, i està pensat per accions a realitzar el curs vinent. O sigui, en aquest cas estaríem parlant d'algú que tingui pensat fer alguna estada al 24-25 d'aquest tipus. Podria mirar-s'ho, veure les condicions que han establert aquest any i sol·licitar-ho. Si no m'equivoco, en el de l'any passat hi havia algú de la vostra escola que ho havia demanat. I després, una altra cosa interessant, i aquesta us l'ensenyo, és la plataforma Alumni Més. Això és el sistema que actualment tenim. En lloc de tenir una base de dades, alguna aplicació per tenir registrats la gent que està a Alumni, ara el que tenim és la plataforma aquesta, on si voleu fer qualsevol acció, el primer que us demanaran és que us registreu aquí. És un registre senzill, però és el que et dona dret als serveis que s'ofereixen des d'Alumni. Des dels que ja us he explicat fins al moment en què finalitzeu, estar a UPC Alumni és una manera de mantenir alguns dels serveis que ara teniu com a estudiants. Accés a biblioteques, servei d'esports, etc. Aquest tipus de coses. Llavors, de cara a buscar feina a l'estranger, una cosa que té interessant aquesta aplicació, aquest software, és que el directori, a diferència d'altres que veurem després, aquí teniu un munt de filtres per posar.
entre ells el geogràfic, la ubicació i anem a provar sort. A veure si la Sara està aquí. No ho tinc gaire clar. No ho tens clar. A veure, el Pol... Bueno, està pensant, No sé si... Però vaja, em penso que ha deixat de pensar ja. Aviam. Un altre dels testimonis que tindrem avui als Estats Units, i amb aquest vaig contactar a través de l'eina aquesta. Així no us ho ensenyaré amb un altre. Aquest noi, en principi, es connectarà després més tard com a testimoni. Llavors, si tu has trobat algú que està en el lloc que t'interessa o a l'empresa que t'interessa, que per algú t'interessa parlar amb ell, aquí no necessites ser contacte d'aquesta persona ni res, sinó que simplement pel fet de que tots dos esteu a la plataforma aquesta, ja pots escriure-li a aquesta persona. Això és una característica interessant. Cal tenir en compte que el Pol rebrà un avís que li he escrit si entra a la plataforma. Aquest missatge no genera un correu per avisar-lo que té un missatge. I després aquí dins hi ha una altra cosa que us recomanaria. Bé, les ofertes de treball són ofertes de contractació, siguin nacionals o internacionals. Bàsicament el que hi ha és una connexió entre la borsa de treball de la UPC, d'ofertes de treball de contractació, amb la plataforma aquesta, de manera que el que es publica, el que apareix de nou a la borsa de treball, automàticament es pot veure des d'aquí. I una cosa interessant també són els clubs i chapters. El vostre, el de l'escola, el de CEIP, seria un dels clubs bastant actius que hi ha. Seria aquest. Té 240 membres. Llavors, aquí podeu entrar tant si sou alumnes com si sou alumnis. De fet, si us registreu a la plataforma i dieu que esteu estudiant a l'ETSEP, ja automàticament us posarà en el club. Llavors, els clubs, diguéssim, tenen la funció, per certes coses ja ens va bé treballar a nivell global d'UPC per aconseguir certes coses. És més interessant dir que som 70.000 que no que dir que som 200 i pico, però a nivell d'establir vincles, relacions de proximitat, és interessant que això, que sota el gran paraigües d'UPC Alumni hi hagi aquesta estructura de clubs que n'hi ha a nivell d'escola, que serien els clubs d'escola, i després n'hi haurien clubs temàtics, com per exemple el de dones politècniques, el d'estructures, a veure si trobo el de dones. No me n'hauré passat. Aquest és un club molt actiu. També es fan, que jo no us he posat, programes de mentoria. En aquest cas, no sé si tots sou ETSEIP o la sessió està oberta a gent d'altres escoles, però actualment hi ha 3 programes de mentoria que funcionen. Un és el del Club de Dones Politècniques, que ja va per la 12ª o 13ª edició. Llavors, durant un any us podeu inscriure com a mentorats o mentorades, t'assignen un mentor i durant un curs escolar, en principi el que se'ls demana, es forma a les mentores i els mentors, que us trobeu o mantingueu la relació almenys un cop al mes. El format seria, el decidiríeu vosaltres, si us trobeu online, si no, prendre un cafè, si vas a l'empresa de la teva mentora o com ho fas. Llavors, hi ha 3 programes d'aquests. Un és el de dones politècniques, l'altre és el de l'ETSEIP, que el porta el Club ETSEIP, i l'últim que ha començat aquest any és un dels veïns d'arquitectura a Barcelona. També hi ha chapters internacionals, però aquests serien el que està potser més embrionari. El més actiu, per dir-ho d'alguna manera, seria el de la costa oest dels Estats Units. I aquí el president del club també és la mateixa persona que actualment s'ocupa del tema de les beques Balcells, que no sé si coneixeu les beques Balcells. Bé, és igual. Som molts per preguntar si ho sabeu o no. Són beques per anar a fer programes de màster o doctorat en unes universitats concretes dels Estats Units. Torno a la presentació.
Jo crec que això seria un bon resum de les coses que us podem oferir des d'UPC Alumni. Llavors, entrant ja en el tema de feina a l'estranger, en primer lloc he posat una sèrie de coses que crec que hauríem de tenir en compte, de reflexionar, abans de parlar d'aspectes pròpiament de cerca de feina, a tenir en compte si és que vull marxar fora. Llavors, el tema de l'idioma és important i també hauríem d'aclarir conceptes, esbrinar, no solament si tinc prou nivell d'idioma com per anar no de vacances, sinó a treballar en un altre país, sinó esbrinar també si en el país on vull anar, encara que tinguin un idioma propi, potser en anglès seria suficient per començar. Amb això, després us explicaran els de la xarxa EURES, però els de la xarxa EURES us poden ajudar amb aquest aspecte. Però cal considerar-ho, que si tinc un bon nivell d'anglès, això no em limita als països anglòfons, sinó que hi ha altres països, no millor d'entrada, si el meu perfil interessa, i els interessarà que hi vagi cap allà. Si m'hi quedo per una temporada llarga, suposo que ja aniré aprenent l'idioma propi del lloc on vaig, però per treballar amb certes coses, potser en anglès ja puc funcionar. Després me miraria bé tots els aspectes. Requisits legals he posat aquí per dir-los d'alguna manera. Temes de seguretat social, de vivenda, impostos, tot aquest tipus de coses. Llavors, des d'EURES tenen informació al respecte, però per complementar una mica he afegit aquesta web que pertany al Ministeri de Treball i Economia Social, on país per país podeu entrar i teniu aquí molta informació sobre els primers tràmits a realitzar, accés a la vivenda, impostos, homologacions. És un aspecte que, si no el trobem, i jo també l'he posat a la presentació aquí al final, que és interessant saber si necessito d'alguna manera homologar els meus estudis en el país on vull anar per exercir certes funcions. Això és interessant que ho esbrinem així d'entrada. I després, sobre mercat de treball, ja veureu que a EURES n'hi ha força informació al respecte, però també per complementar-ho una mica he posat aquests dos enllaços. Acció és una agència de la Generalitat per donar suport a les empreses en molts temes. Llavors, un dels temes amb els que donen suport és amb el tema d'internacionalització, donar suport a les empreses en el seu suport a la internacionalització. Llavors, si aneu aquí per països, podeu veure quina mena d'informes tenen. Informació general sobre acció i, clar, està plantejat des del punt de vista de l'empresa, però això ens donarà informació, aquí estan pensant ells en oportunitats de negoci en aquest territori, però ens parlaran de com estan determinats sectors, en aquest cas l'automoció, la indústria farmacèutica, les TIC, la salut digital, etc. I tenen també informes específics sobre àmbits concrets. Llavors, són interessants els informes que fan Acció i, a part, és interessant també que tenen vida, saps? Vull dir que no es queden obsolets i que o els van actualitzant o en generen de nous. De fet, si mirem aquests primers que m'han sortit, tots són del 23, de finals del 11 del 23, 9 del 23, 7 del 23. Per tant, és un lloc on actualitzen sovint la informació. Llavors tenim també la versió espanyola, l'ICEX. Jo sempre tinc problemes amb l'ICEX, que està molt bé el que anuncien, però després a l'hora d'entrar-hi no sé, sempre tinc dificultats. Ells també fan una mica la mateixa funció que fa Acció, però a nivell estatal, i llavors aquí podem trobar coses com això, estudis sobre sectors concrets i tal. Per poder-hi accedir, aquí et demanen que et registris, i aquí és on m'encallo jo sovint. Quan intento tornar a entrar em diu que no existeixo. Bueno, n'hi ha dificultats, però almenys la promesa és interessant. També després veurem que de vegades estic pensant en marxar directament a un lloc, però una de les vies també per aconseguir anar a un territori seria començar aquí, amb una empresa que tingui negoci, que tingui relacions amb el país on finalment desitjo anar.
Llavors, això sempre ho busco per Google perquè vaig més ràpid. Jo puc fer una cerca. Empreses espanyoles a Dinamarca, ja que hem començat amb Dinamarca, ICEX. I llavors, ells tenen uns PDFs amb llistats d'empreses concretes. Aquí se le va un poco pinza perquè m'ha portat com a una mena de directori. Jan, crec que hi ha gent que està intentant entrar. Mira si els pots autoritzar. Llavors, si m'interessa el Senegal, per dir alguna cosa, aquí dintre hi ha un PDF, però no me'l deixa descarregar directament. Veus, hi ha el PDF aquest, però quan intento descarregar-lo em demano que el registri. És a dir, que si voleu remenar per aquesta pàgina hauríeu d'aconseguir registrar-vos per poder accedir en aquesta documentació. I això serien coses a tenir en compte. El procés de cerca de feina, sigui aquí o aquí o al Pakistan, però no sé si potser ens hem anat massa lluny, però en general segueix un mateix esquema. És a dir, d'entrada, he d'observar l'exterior, que ja us donava alguns recursos per analitzar les oportunitats que m'ofereix l'exterior o la viabilitat del que se m'ha passat pel cap. I hauria de conèixer molt bé a mi perquè sóc el producte que he d'intentar inserir, d'intentar vendre i d'intentar col·locar en el mercat. Aquí sempre em sembla que és una obvietat, però crec que cal repetir-ho. El meu perfil està compost per una sèrie de competències tècniques, d'habilitats tècniques, de coneixements, d'estrès amb l'ús de certes eines, etc. Però també soc d'una determinada manera i tinc unes determinades soft skills o competències transversals. Doncs això, les empreses, és important per elles. I la base és que tinguem les competències tècniques que necessiten, però a partir d'aquí, o altre, com soc i les meves competències transversals, poden acabar de determinar si escollo una persona o una altra. Llavors, penseu-hi sobre això també. Us posaré en l'enllaç un enllaç cap a un diccionari de competències transversals. També hi ha un test en aquest enllaç que us posaré, però jo crec que una bona manera d'analitzar les competències transversals que tinc és pensar en la meva vida, no solament en la meva vida acadèmica o professional, sinó en general en la meva vida, amb coses que he estat implicat amb un grau més o menys important d'implicació o durant un període llarg de temps i pensar aquestes experiències o que m'han permès comprovar que se'm dona bé, que tinc facilitat, que funciona en aquest aspecte, o que penso que haver fet aquesta activitat m'haurà ajudat a créixer en aquest sentit. Per què recomano fer així? Perquè si ho fas així, el primer que estarà convençut que realment tens aquelles habilitats ets tu mateix, amb la qual cosa ja tenim alguna cosa guanyat si tinc que transmetre a una altra persona que tinc aquest perfil competencial. I no sé, si voleu un exemple, jo que sé, per exemple, la gent que fa música. La gent que fa música és una pràctica que dura uns quants anys, que és de pràctica gairebé diària. Llavors, relacionar això amb la interiorització de la importància de l'esforç continuat per el treball constant per assolir l'excel·lència, per exemple, és que surt quasi sol el discurs. I això ho podem aplicar a qualsevol tipus de cosa, en qualsevol activitat en la que heu estat prou temps i no cal que la seguiu fent ara. O hagueu estat fortament implicats, heu posat en joc, heu desenvolupat competències transversals. Amb el coneixement de com soc jo i d'haver explorat una mica l'exterior, ja hauria de començar a delimitar una mica els objectius. Si estem pensant en internacional, clar, no és el mateix, jo que sé, de vegades la gent diu m'agradaria tenir una primera experiència a l'estranger. I a on? Perquè l'estranger és molt gran i no serà igual en un lloc o altre. Per tant, delimitem, explorem els territoris, veiem en funció del meu perfil, quins idiomes conec, etc. I les meves competències tècniques, veure quines oportunitats ofereixen i decidir. En aquest sentit, EURES us pot ajudar també a ajudar a definir els territoris que potser serien més propicis al vostre objectiu. Un cop tinc clar això, cap on vull anar, el que hauria de
preparar sí o sí són les meves eines de presentació. Currículum, seguim dient carta de presentació, tot i que ja gairebé ningú envia una carta a correu postal, serà un mail, però cal tenir-ho preparat, això. I el perfil de LinkedIn jo crec que és una eina també a tenir en compte i tenir-ho tot alineat, les tres coses. En això podem tenir un genèric, però després cada país té les seves particularitats. Sí, jo crec que us ensenyarà després l'Ester, la consellera d'Eures. Ells tenen un lloc, almenys respecte als països d'Europa, ja ho tenen molt ben estructurat, on país per país et donen consells sobre currículum i carta de presentació. Un cop ja tinc les eines preparades, sé on vull anar, m'hauria de posar a fer feina i hauria de trobar, ara parlarem en el següent diapo, tant ofertes de treball com empreses on em resulta atractiu pensar en treballar amb elles. I també Eures us oferirà molts recursos per països, sobretot per països europeus. I ara ja només em quedaria preparar el procés de selecció on, com a mínim, hauré de tenir una mica plantejat el meu discurs de cara a les entrevistes. La resta de proves que em puguin fer potser és més imprevisible el que em faran, però segur que hauré de parlar amb algú i vendre, defensar la meva candidatura. Llavors, a l'hora de parlar de vies d'accés a la feina, vies de cerca de feina, amb el primer que pensem és en ofertes de treball. Llavors, ofertes de treball les hem de mirar perquè són crides explícites de les empreses dient necessito no sé què, vull incorporar tal perfil, però no és l'únic recurs. Això ens ho hem de ficar en el cap. I estic atent a les ofertes, busco els portals que estan funcionant més en el territori on jo vull anar, però també busco empreses per tal de contactar amb elles. Moltes d'elles ja tenen apartats, treballa amb nosaltres sense parlar d'una oferta específica, però t'inviten a que els hi facis arribar les teves dades, compris un formulari, que els envies el currículum, etc. I després activar una mica la xarxa de contactes, perquè l'ACU, per exemple, fa un estudi sobre com trobar la gent, feina a la gent, i qualsevol estudi que mireu sobre com trobar feina a la gent coincideixen tots plegats en què les ofertes de treball és la part més visible del mercat de treball, és la punta de l'iceberg, però és una petita part. De fet, l'arriben a quantificar entre un 20 o un 30% o alguna cosa així. Hi ha moltes coses que no afloren al mercat visible, el mercat visible és tan ampli que potser passen desapercebudes, i al final t'enteres d'alguna cosa, no pas perquè coneguis el director general de no sé on que t'ha enxufat allà dintre, sinó perquè algú t'ha avisat que n'hi havia aquella plaça, o algú ha pensat, ostres, m'estan dient a l'empresa que si conec algú que tal, que ha pensat que tu pots ser aquest que tal. Doncs activeu la vostra xarxa de contactes. Després parlarem un palet de LinkedIn, perquè no és un taller de LinkedIn, però LinkedIn és una eina molt interessant per aquest tema. Llavors, no sé si coneixeu els Graduates Program, però jo investigaria una mica al respecte. Els Graduates Program són programes d'entre 1 i 2 anys de durada, en els quals estàs contractat, estan adreçats a recent titulats, i aquests recent titulats per les empreses normalment significa entre 0 i 2 anys després de finalitzar els estudis, i en el qual no estàs ubicat en una posició concreta, sinó que ja ha dissenyat un itinerari perquè vagis veient l'empresa des de diferents departaments, des de diferents punts de vista, i si tot ha anat bé, a tu t'ha agradat, a més els has agradat tu, etc., al final del programa aquest és quan es decideix més o menys conjuntament quina seria la millor ubicació per tu. Us he posat aquí alguns exemples, simplement això, com a exemples del tipus d'empreses que acostumen a tenir aquests programes i que normalment són de caire internacional. No es limiten a buscar gent del territori concret on tenen l'oferta, sinó que la captació és a nivell global.
m'ha anat molt bé la sessió perquè jo el que trobava a faltar és alguna pàgina que recollís els Graduates Programs, perquè no tenen un calendari homogeni, bueno, que no trobava un directori. I preparant la sessió vaig trobar aquesta pàgina que no l'he tastat molt, però sembla interessant perquè està centrada això, en una mena de directori de Graduates Programs per països. Tens diferents mètodes de cerca per tipologia d'indústries, etc. Llavors, és el que anava buscant fa temps. No sé si és l'ideal o no, però almenys he trobat un lloc que em reculli la informació de tots. Si no, l'alternativa és pensar en empreses que us facin gràcia, que us facin tilín, i mirar les seves webs a l'apartat de carreres professionals o de talent, si tenen un programa d'incorporació de recent graduats, segurament el tindran allà. De fet, si feu una cerca per Google Graduate Program i l'empresa que us interessa, ja us apareixeran coses si és que n'hi ha. El perfil seria una mica aquest, d'empreses normalment grans en quant a dimensions i que, a més, estan operant a nivell internacional. Aquest seria una mica el denominador comú. Vale. Llavors, LinkedIn. Fonamental per què? Perquè la nostra xarxa, el Graduate, ha nascut fa poc. Sí que té l'avantatge que tota la gent que n'hi ha allà pertany a la comunitat UPC, però LinkedIn porta més trajectòria i podem trobar molta més gent. Llavors, jo us recomano que feu cerques des del cercador general, ara el veurem un moment, des de la pàgina de l'UPC a LinkedIn o des de la pàgina de l'empresa que us interessi. Llavors, des d'aquí ja puc buscar. Jo què sé, jo podria buscar recursos humans. Persones de recursos humans. I aquí tinc més filtres. Vale, bon tipus, ja ho sé. Seguim amb Dinamarca. Gent de recursos humans a Dinamarca i cada mes estiguin treballant, jo què sé, energies renovables per dia. Apareixeran aquí més o menys, però sense despentinar-me i sense haver fet massa feina, ja tinc identificades 41 persones que estan treballant, si està bé els perfils, a recursos humans, a Dinamarca i en empreses de l'àmbit de les renovables. Això és genial. Fixeu-vos, que això és important, que tota la gent que m'apareix o són de tercer grau o potser n'hi haurà algun de segon o algun anònim, però no m'apareix ningú de quart, cinquè o sisè. El dels graus funciona, que si jo soc contacte de la Sara, són contactes de primer grau. Els contactes de la Sara per mi són de segon i els contactes dels contactes de la Sara de tercer. Però la cerca només arriba fins al tercer. Llavors, això fa que sigui interessant tenir una xarxa àmplia. Si us connecteu amb mi o amb l'Àngels, que és la meva companya al servei de carreres, això ampliarà segurament la vostra xarxa. S'està carregant. Per exemple, si us connecteu amb mi, això fa que el vostre segon grau pugui créixer fins a gairebé 10.000 persones. Bàsicament, altres politècnics i gent de recursos humans. És una recomanació. S'accepten invitacions. I llavors, són una mica cafres, aquesta gent del LinkedIn, perquè si jo dic, mira, m'interessa molt l'empresa on treballa la Cristina aquesta. Clar, la Cristina no és contacte meu, tinc l'enllaç del seu perfil, vaig a informació de contacte, me donen a més l'enllaç del seu perfil, no m'ha avançat gaire. Se li podria ocórrer haver posat, no té ASI en la cerca de, potser podia haver posat aquí alguna cosa, però tampoc ha posat cap correu electrònic ni res. Per tant, l'única via que em queda per contactar amb la Eva Cristina aquesta, podia provar d'enviar-li missatge, perquè tu pots decidir que qualsevol persona et pugui escriure,
la majoria de gent no ha tocat aquests ajustos. Llavors, l'opció que em queda és contactar amb aquesta noia. I no veig el botó de contactar. Si no el veieu, o n'hi ha el de seguir, mireu aquí el mas. I aquí tenim el de connectar. Llavors, si intento connectar amb ella, com que em deixa afegir una nota, puc començar a parlar amb aquesta noia, dir-li, hola, Eva, mira, estic plantejant-me anar a Copenhague, no sé què. I esperar a veure si et contesta o no. Deia que són una mica cafres els de LinkedIn, perquè abans podies fer això il·limitadament i ara han posat un límit de 5 notes al mes, amb la qual queda una mica capada la cosa. Però és una opció interessant haver identificat aquestes persones. Després ja m'espavilaria a veure com ho faig per contactar. Si tingués gastades ja les notes, doncs li enviaré una invitació sense nota i esperar a veure si m'accepta com a contacte. Si m'accepta com a contacte, que la gent de recursos humans acostuma a ser bastant oberta en aquest sentit, ja puc enviar-li un missatge complet. Llavors, això, si voleu mirar més específicament, si tenim UP0s, perquè hi ha coses que no li preguntaràs als recursos humans, sinó que potser algun exalumne de l'EdSafe et serà més còmode o et sentiràs millor adreçant-te amb ell. Si entreu a la pàgina de la UPC a LinkedIn, teniu la pestanya aquesta Antics Alumnes, que té alguns filtres diferents. O sigui, té alguns que són iguals i després aquí, per exemple, podia buscar algú més júnior o més sènior en funció dels anys en què va estar a la universitat i podia buscar que haguessin estudiat alguna cosa en concret. Llavors, això se'n va, a mesura que vaig posant filtres es va limitant i m'apareix el mateix, gent de segon i de tercer grau. Això mateix ho puc fer amb empreses, si m'interessa, jo què sé, l'Audi, puc anar a la pàgina de l'Audi i buscar persones que treballen allà i filtrar per si n'hi ha que hagin estudiat a l'UPC. Llavors, jo els consells que us donaria, més enllà d'això, que exploreu el tema de les cerques, és que ja heu vist que no ho tenia fàcil per contactar amb aquella persona. Almenys poseu-lo fàcil perquè puguin contactar amb vosaltres. Llavors, a mi em fan posar ara un institucional i no us puc ensenyar el meu. Aquesta noia havia treballat amb nosaltres, amics de l'UPC. Llavors, què fa? Aprofita el banner aquest per posar una imatge que lligui més o menys amb la seva activitat, però posa aquí, que és un lloc molt visible, el correu electrònic per si algú li ha interessat el seu perfil que sàpiga com contactar amb ella. O sigui, no podem obrir el de la Caterina aquesta que hem vist abans, però sí que podem obrir el nostre perquè si ells estan buscant sàpiguen com trobar-se. Més coses que faria. Aquí diu, otros perfiles vistos. Si mireu el vostre, aquí és possible que us apareguin companys. És a dir, d'alguna manera m'està mostrant gent amb característiques similars, en aquest cas a l'Anna. Clar, això, si estàs buscant feina, no mola, no?, mostrar la competència. El funcionament és una mica com quan mires un producte a l'Amazon, per exemple, i et diu, els usuaris que han vist aquesta torradora també han vist aquestes altres. Llavors, des de la pàgina d'ajustes, aquí tenim tota una sèrie de controls, d'interruptors que podem encendre i apagar. El otros perfiles vistos, ara me l'han canviat de lloc, estava aquí, us ho puc prometre, fins ahir, que ja no el vaig trobar, però per aquí dintre hi havia un control que permetia eliminar els otros perfiles vistos. I el que sí que ahir encara estava, aquí a privacitat de datos, teniu també una sèrie d'interruptors i d'opcions a escollir que poden obrir, que estigueu més oberts cap al món. Si estàs en situació de cerca de feina, qui et pot enviar missatges? Qualsevol persona que enviïn. Si és algú que no toca, ja el rebutjarem o direm que no o no direm res. Però mireu totes les opcions que podeu obrir. No m'enrotllo més perquè em penso que ja m'estic passant de l'hora. Aquests eren els consells. Llavors, moltes gràcies, encara que ens queda molta sessió per al davant. I aquí us he deixat, per si us he convençut que és interessant que us connecteu amb nosaltres, l'enllaç del meu perfil de LinkedIn i el que us deia
us donaria una via més directa per si voleu una entrevista, seria l'enllaç aquest, que ja et dona accés en el meu Google Calendar i ja veus disponibilitat per poder reservar directament una hora. Bueno, i no m'enrotllo més. Donarem pas ara al Jan. Perfecte. Molt bé. Doncs comparteixo la meva presentació. Comparteix. A veure... Vale. Doncs, bona, se m'escolta bé, no? I es veu bé tot. Sí. Vale, perfecte. Doncs, com ja sabreu, jo soc el Jan Rosell Cava, no el Jan Rosell, i soc ambaixador de la UPC a la xarxa Unicat. Per tant, vinc aquí a parlar-vos una mica sobre oportunitats que podeu trobar en el món de la Unió Europea. Vale? Vaig fer un viatge a Brussel·les fa una miqueta més d'un mes i allà em van fer una formació. Llavors ara us explicaré feines i pràctiques i com trobar-les. Començarem per la EPSO. Us parlaré de dues institucions, la EPSO i un programa de pràctiques. La EPSO és el European Personal Selection Office i el que fa és la institució encarregada de triar els candidats per a aquestes feines i aquestes pràctiques. Vale? Bàsicament, cobreix les necessitats de contractació de la Unió Europea. És l'intermediari entre institucions i el treballador o l'estudiant. Vale? La EPSO treballa per totes aquestes institucions de la Unió Europea. Com podeu veure aquí, per exemple, hi ha el Parlament Europeu, la Comissió Europea, el Supervisor Europeu de Protecció de Dades, etc. Estan pràcticament totes. Vale? Què passa? Que és molt comú, sobretot en el món de la enginyeria, pensar que a la Unió Europea solament es busca gent de perfils de l'àmbit social o de polítiques o coses d'aquest estil. I no és cert. Ara més que mai es busquen molts enginyers. Vale? Aquí, això és la pàgina web de la EPSO, es pot veure els perfils que es busquen. I aquí he encerclat IT, Scientific Research i també he posat estadística. També es busquen altres perfils de l'estil de ciències medioambientals, sostenibilitat, ciberseguretat. O sigui que si ets un enginyer, tens un lloc a la Unió Europea. Vale? Aquí teniu la pàgina web de la EPSO, que després us deixaré el link i us la podreu mirar si us interessa. I si veieu a la línia blava al mig que posa Jobs and Traineeships, aquí podeu entrar i podeu buscar la feina o la pràctica que us interessa i aplicar, a veure si hi ha sort. Vale? Ara us parlaré de Blue Book Traineeships, que això és un programa de pràctiques financiat per la Unió Europea destinat, bàsicament, a la gent que es vol iniciar en aquest món, en el món de la Unió Europea. Vale? Són pràctiques remunerades que duren 5 mesos. Hi ha 2 torns. Hi ha el torn que va t'inscrius al febrer i comences al març i acabes al juliol, i hi ha el torn que comences a l'octubre i acabes al febrer. Vale? Són pràctiques remunerades, et paguen més o menys uns 1.300 euros. A la pàgina web crec que és una mica més elevat el preu, per tant, millor per vosaltres, suposo. I què més? Que aquestes pràctiques normalment no són a Espanya. Serien a Brussel·les, a Luxemburg o altres llocs amb representacions de la Unió Europea. Vale? Has de complir uns requisits per entrar aquí. Quins requisits has de complir per entrar en el procés de selecció? Doncs has de tenir una matrícula universitària actual, o sigui, has de ser universitari. Has de tenir una experiència laboral o de pràctiques no superior a 6 setmanes. I has de tenir un bon coneixement d'anglès, francès o alemany. Vale? Si tens aquests 3 requisits, que jo crec que qualsevol estudiant els tindrà, o la majoria, pots aplicar el procés de selecció. Aquí tenim les dates i normalment s'inscriuen 12.000 persones i n'acaben 900. Vale? Aquest procés de selecció consisteix en, primer, un petit test que fas des de casa, que aquí ja redueixen molt la xifra de candidats, perquè el test és o sí o no, o t'agafen o no. Un cop t'han agafat, has de triar 3 institucions a les que t'agradaria treballar. Una mica com la selectivitat. Tu poses les 3 universitats i potser t'agafen una d'aquestes 3 o potser no. Vale?
I també hauràs de fer un examen ja més professional en un lloc vigilat per la Unió Europea, etc. La gent que agafen d'aquest examen, que serien unes 2.500 persones, passen ja a l'última fase, que aquesta fase es diu centre d'avaluació. Vale? En aquesta fase es miraran el teu perfil, el teu currículum i et faran entrevistes presencials. I es quedaran amb les 900 persones que els interessa més. Vale? El que us vull també transmetre, que ens van transmetre els becaris que hi havia allà a la Unió Europea, és que ho intentis molts cops, perquè molts cops a la primera no t'agafaran. I els becaris que hi havia allà, crec que un l'havien agafat al tercer o quart intent. Per tant, si no t'agafen, no et rendeixis i continua, si realment vols aquesta feina o pràctica, perquè molts cops es veu que depèn una miqueta de la sort, perquè hi ha tanta gent que potser el teu perfil no el veuen bé, o no crida massa l'atenció o alguna cosa així. Vale? Us adjuntaré aquest PDF a l'acabar la reunió, juntament amb el PowerPoint, perquè aquí es poden veure una mica les pràctiques que hi ha, el calendari i una mica d'informació general sobre això per la gent que els interessi. I aquí està també la pàgina web del Bluebook, que us la podeu mirar i podreu veure tot el que es pot fer. Amb aquesta xerrada el que us vull transmetre és que a la Unió Europea hi ha un lloc pels enginyers, que és un perfil avui en dia molt buscat i molt important i que pot ser una oportunitat molt interessant per vosaltres i una oportunitat a considerar. Per tant, ara us adjuntaré els links a aquest document i al PowerPoint i els hi feu un cop d'ull i si us interessa us podeu inscriure i a veure si hi ha sort, perquè jo crec que és una oportunitat molt enriquidora i que pot ser molt útil per vosaltres. I res, moltes gràcies per la vostra atenció i aquí us deixo la informació útil, el meu contacte i un parell de pàgines web que veureu. Vale? I això és tot. Moltes gràcies. Gràcies, Jan. Molt bé. De res. Mira, me salto una mica l'ordre i aprofitem que ha arribat l'Ester d'Eures i com que ja hem introduït una mica que Eures és molt interessant, si estàs preparada, Esther, et dono pas a tu. Hola, sí, bon dia, gràcies. Intento compartir ara. A veure. Vale. Veieu la pantalla? Està carregant-se, ja està. Sí? Vale. Bueno, abans de res, donar-vos les gràcies per convidar-nos un any més. I bé, ara us passaré a explicar què és el servei Eures i una mica per posar-vos en context, dir-vos que la xarxa Eures està formada pels serveis públics d'ocupació de tota Europa i bàsicament la nostra tasca és informar i orientar a les persones que busquen feina arreu d'Europa perquè trobin oportunitats professionals. Concretament, nosaltres, Eures Catalunya, estem ubicats dins del Servei d'Ocupació de Catalunya, dins del SOC. Llavors, les tendències de mobilitat que hem detectat els últims anys és una mobilitat circular d'anada i tornada, sobretot en perfils més joves. Hem vist que hi ha gent que decideix marxar de 2 a 4 anys a un altre país o per engegar o per donar més valor al seu perfil professional. Els perfils de mobilitat han canviat molt en els últims anys. Bàsicament, sempre eren professionals amb una titulació superior, un nivell alt d'idiomes, sobretot anglès, però últimament hem detectat que hi ha molts països d'Europa que ens estan demanant també perfils molt tècnics o també del sector serveis. El teletreball és una altra tendència, sobretot després de la pandèmia. Ens ha presentat nous reptes a l'hora de canviar modes de treballar, sobretot pel que s'anomena ara nòmades digitals.
I també hem detectat en els últims 2 o 3 anys una mobilitat de retorn. Molts professionals d'aquí de Catalunya que havien marxat a fora i ara estan tornant. Veuen que poden tenir oportunitats professionals aquí i hi ha una mobilitat de retorn. La xarxa EURES, nosaltres tenim 3 eines bàsiques de treball. Una és el portal EURES de la Comissió Europea, l'altra és la secció EURES del portal del CEPE i la tercera és la plataforma European Online Job Days de l'Autoritat Laboral Europea. El portal EURES, no sé si el coneixeu, té molta informació i recursos. O sigui, et pots perdre amb la quantitat d'informació que presenta, però el que més us pot interessar és la part de trobar feina a Europa, que està dins de la secció de demandants de feina, on podeu fer un primer sondeig de la vostra professió, del vostre perfil arreu d'Europa. Escriviu una paraula clau i podeu veure quina demanda hi ha de la vostra professió en els diferents països d'Europa. I després anar delimitant segons país o països d'interès. També això us permet veure una mica també què és el que s'està oferint en altres països dins de la vostra professió. Un altre apartat del portal que us pot servir és dins de Servicios EURES. Hi ha diferents seccions molt interessants. Una en concret que és Información y Empleos para Licenciados, que seria informació i recursos per titulats universitaris. Quan accediu a aquesta secció hi ha un apartat que parla de tota Europa en general i després trobeu recursos específics per països. Aquí hi ha otros servicios de empleo. També teniu tot un llistat de recursos. Són portals privats de cerca de feina, com seria aquí Infojobs, que estan classificats també tant per tota Europa, per països, com també hi ha alguns que estan ja especificats per sectors de feina. Després hi ha altres informacions secundàries que us poden interessar. Són la secció de vida i treball, per saber tenir coneixements més pràctics a nivell del cost de la vida en aquell país, tema de l'allotjament, que avui en dia també és molt important a l'hora de buscar feina. L'altre recurs que fem servir és el portal CEPE, a la secció d'EURES, i com veureu hi ha també molta informació. Us he marcat aquí la informació més destacada i la que us pot interessar més. Primer teniu les ofertes destacades per països. Quan accediu aquí podeu veure, no sé si es veurà, podeu veure la web? No. Estic compartint només la pantalla, sí. La pantalla, no? Vale. Quan accediu aquí, us apareixen les banderes i els noms dels diferents països i si cliqueu en un país determinat, el que podeu veure és, per exemple, aquí. Us he posat un exemple de Dinamarca. Veieu totes les ofertes que tenim actualment publicades. Aquestes ofertes estan supervisades per col·legues EURES del país de destí i companys EURES d'aquí, d'Espanya. Llavors, les publiquem en format PDF i cada oferta té un sistema diferent de sol·licitud. Després, teniu un apartat de currículum i carta on es expliquen consells a l'hora d'elaborar el currículum, el currículum en aquell país en concret. Sobretot heu de tenir en compte diferències culturals, en quins països es fa servir la fotografia,
quins països fan servir un format més formal, com Alemanya, o països com els nòrdics, que fan servir currículums més orientats a conèixer la persona. A banda de l'experiència professional, volen saber quins hobbies teniu, quines aficions, per conèixer una mica més a fons la persona i veure si encaixaria dins de l'empresa. Dins de cada país també teniu l'apartat d'informació útil, que aquí el que hem fet és reunir un recull dels recursos més importants per cada país. Veureu que en tots els països hi ha algun enllaç a la Conselleria Laboral d'aquell país en concret i també enllaços a informacions sobre vida i treball en el país. Tot és informació més pràctica. Alguns inclouen el tema de l'allotjament, que us comentava abans, tema d'impostos també, que us pot interessar. Llavors, és qüestió d'anar mirant tots els recursos. Per això sí que és important que abans de visitar aquest apartat tingueu ja ben decidit a quin país voleu anar, perquè si no és que hi ha molta informació. Tornant a la informació que tenim al portal CEPE, tenim informació també sobre les ajudes a la mobilitat, que us ho explicaré ara al final, i enllaçant amb el que us comentava el company abans, pràctiques i aprenentatges internacionals. En aquest apartat teniu tant accés a pràctiques a institucions europees, que és el que us han explicat abans, i també un recull de com aconseguir pràctiques a nivell europeu, en empreses privades. L'últim recurs que fem servir més com a eina de treball és la plataforma European Online Job Days. Aquí, més o menys setmanalment, es fa algun esdeveniment de presentacions sobre vida i treball i també es pengen ofertes de feina, hi ha empreses que s'inscriuen i ja existeix l'opció de fer entrevistes dins de l'esdeveniment. Llavors, té programada com una agenda on tu et pots inscriure com a candidat, enviar el currículum i concertar una entrevista amb una empresa que et pugui interessar. Llavors, és qüestió d'anar visitant el portal per veure si hi ha algun esdeveniment en concret que us pugui interessar. També el portal permet veure esdeveniments passats. Clar, ja no et pots entrevistar ja amb les empreses que estaven registrades, però sí que tens opció a veure els vídeos tant dels col·legues EURES que han fet la presentació com de les empreses que també han presentat la seva tasca. Aquí us he presentat una mica com podeu trobar o com podeu accedir al servei EURES a través del portal del SOC. Al PDF teniu enllaçades les webs. Dins del Servei d'Ocupació de Catalunya, si accediu a l'apartat Persones, busco feina, veureu que hi ha l'apartat de mobilitat laboral internacional i aquí us apareix tota la informació que tenim d'EURES. Veureu que aquí publiquem un butlletí mensual on fem un recull de totes les ofertes que us comentava abans. Totes les ofertes que publiquem al portal del CEPE les tornem a publicar en el butlletí mensual. I ja per últim, explicar-vos una mica per sobre el que són les ajudes a la mobilitat. Aquestes ajudes estan pensades per diferents conceptes, ja sigui per desplaçar-te per fer una entrevista de feina, per fer un curs intensiu d'idioma,
pel trasllat o incorporació a un lloc de treball, desplaçaments de familiars, les despeses que comportin el reconeixement de la vostra titulació i una assignació suplementària per persones amb necessitats especials. Totes les ajudes van vinculades en el cas de l'entrevista, a una oferta de feina que sigui mínim de 6 mesos o, si fos de pràctiques, mínim de 3 mesos. D'acord? Què heu de tenir en compte? Totes les ajudes es demanen abans de desplaçar-vos a l'altre país o abans d'iniciar el curs. Idealment, s'haurien de demanar entre 3 o 4 setmanes abans perquè ens doni temps de fer el tràmit. Una cosa molt important, les ajudes no tenen per què ser ajudes publicades al portal Eures. Poden ser ajudes que vosaltres hagueu trobat en qualsevol altre portal o fins i tot fent autocandidatura. D'acord? El que sí que han de complir les ofertes i els contractes és que han de ser mínim de 6 mesos i han de ser de més del 50% de la jornada laboral. Això és perquè els gestors de les ajudes entenen que per fer una mobilitat laboral europea heu de tenir uns ingressos que us permetin viure en aquell país. Els equips gestors de les ajudes revisen sobretot els contractes per assegurar-se que compleixen la legislació laboral del país. D'acord? I totes les ajudes es tramiten a través del servei Eures. Això vol dir que si trobeu una oferta de feina en un altre país, heu de contactar amb nosaltres abans. I ja per acabar i deixar clar algunes idees referent a les ajudes, que tingueu en compte això, que hi ha per diferents conceptes. Una persona pot sol·licitar-les totes, o sigui, pot començar per l'entrevista de feina, curs intensiu d'idioma, la de trasllat i la de reconeixement de titulació. Actualment hi ha 2 equips que gestionen les ajudes, són Suècia i Alemanya. Són els gestors econòmics de les ajudes independentment del país al que us desplaceu. I les ajudes no són unes beques mensuals ni un subsidi, sinó que és un pagament únic que es fa en concepte d'entrevista, de trasllat o de curs. I es paga un cop es justifica el concepte pel qual heu demanat aquesta ajuda. O sigui, no podeu comptar amb aquests diners per avançat, sinó que acostumen a trigar entre 4 o 8 setmanes a fer el pagament. I això seria tot. Aquí teniu el nostre contacte d'Eures Barcelona. Em sembla que el Juli després compartirà la presentació. Després ho compartirem tots, sí. Sí. Moltes gràcies, Esther. Com us havia dit, superinteressant, tot el que ofereix Eures. Ara tenim el Martí Pasqual, que no podia estar present en directe i ens ha deixat un vídeo. Llavors, anem una mica retrasats sobre l'horari previst, però bueno, ahí estamos. A veure, vale. Jo sóc en Martí Pasqual, enginyer industrial. El sentiu bé? Sí, Juli, se sent bé, Vale, perfecte. Sí. Per la UPC i per l'ETSEIP i també de la TU de Múnich, on vaig fer una doble titulació ja fa 18 anys. Justament després dels estudis em vaig quedar a treballar aquí a Alemanya, vaig passar per diverses posicions i ara ja fa 18 anys que visc aquí i treballo a BMW en desenvolupament de bateries i altres components del powertrain. Paral·lelament, soc el president de la Comissió Internacional d'Enginyers Industrials de Catalunya
i des d'aquesta comissió i sota el nom de Catalan Engineers Worldwide organitzem i ajudem a organitzar activitats per a enginyeres i enginyers catalans residents a l'estranger. Ara us en faré 5 cèntims i us ensenyaré unes diapositives que he preparat. El Catalan Engineers Worldwide, com dic, al cap i a la fi és una associació que el que intentem és arribar a les persones que estan marxant a l'estranger o que justament ja fa temps que hi viuen. Aviam si us puc ensenyar aquesta presentació. Espero que la pugueu veure. Bé, al cap i a la fi, els enginyers estem repartits per tot el món, els enginyers catalans, i en aquest cas, bé, tenim una petita representació aquí. La imatge també es va movent al llarg que passa el temps. Hi ha gent que torna, hi ha gent que es queda, hi ha gent que es mou d'un país a l'altre, però tenim comptats aproximadament que un miler, més o menys, d'enginyers catalans estem repartits pel món. Ens organitzem en el CIU, que li diem el Catalan Engineers Worldwide, a través del que n'hi diem nuclis. O sigui, jo faig de president i intento coordinar els diferents nuclis amb l'ajuda de la Carolina Bermudo des de Barcelona. I ja veieu que tenim també en Mario, també a Catalunya, tot i que ha passat una bona temporada treballant i vivint a Nova Zelanda. I després en parlaré una miqueta més extensament. En Carles Palomo és el meu predecessor, havia estat dels fundadors d'aquest Catalan Engineers Worldwide i ens segueix assessorant en molts temes. Com veieu, tenim una colla de nuclis assentats. Ara s'ha encallat el vídeo. Pues ens ha encallat el vídeo. Una colla de nuclis assentats. Bueno, la tecnologia ens ha fallat. A veure, el que podem fer és, us el comparteixo a posteriori al vídeo aquest. Fem un últim intent de veure, però és que em dona un error. Bueno, us el passo després. Diguéssim, perquè us feu una idea del que n'hi ha en el vídeo, ens explica una mica les activitats que realitzen i una mica és un nucli de suport que ja podeu trobar a l'exterior, a diferents països, que us poden ajudar en l'aterratge en el territori on us desplaceu. Llavors, a la resta del vídeo, que jo el vaig poder veure sencer, us oferia la manera de contactar amb ells, us explicava on estaven, el tipus d'activitats que fan i amb què us poden donar suport. Però, en definitiva, són uns amics, entre cometes, que teniu ja en el territori, que coneixen millor el territori i que us poden aconsellar des d'aspectes laborals a aspectes de la vida quotidiana. Bueno, podem provar-ho després, a veure si això ens funciona i si no, ja us el farem arribar. Ens va bé la transició aquesta, llàstima que no ho haguem pogut veure el vídeo sencer, perquè el Martí, d'alguna manera, ve com a president de l'associació aquesta, però no deixa de ser un EdSaver pel món, i llavors hem buscat EdSavers que estiguessin pel món i que tinguessin disponibilitat per venir a la sessió aquesta. Ara hauria arribat el moment. Tenim 2 que estan presents, tenim un altre que ens ha enviat un vídeo, ja veurem si ens funciona o no, i un tercer que està als Estats Units, que aquest deia que s'incorporaria cap a la 1:30 o alguna cosa així. Llavors, l'Alba, bueno, Sara, no sé si tienes problemas para estar aquí. No especialment, però si pogués anar primer una mica per assegurar-me, perquè a partir de mitja és quan jo puc tenir coses. Vale. I l'Alba, que era Si li va bé l'Alba, clar.
Alba, Sí, a veure... Vale, jo puc allargar una mica més, però no gaire. vale. No pots anar primer, Sara. Són intervencions Merci. curtes una mica amb el guió que us explicava. Vinga, doncs donem pas a la Sara. Vale, molt bé, intentarem fer una mica ràpid, però bueno, jo soc Sara Pizarro, ara mateix soc part de l'equip de gestió de riscos empresarials d'una multinacional sueca que es diu Atlas Copco i que es dedica bàsicament a fer... Ja no sé parlar català, perdoneu. Es dedica a fabricar maquinària industrial, bàsicament, que funciona a molts nivells i en molts tipus de sectors. La meva feina està relacionada amb entendre bàsicament quins són els riscos per l'empresa des de dos vertents, diria, des de la vertent estratègica. Mirem coses de mercat, de sostenibilitat, de risc geopolític, de cyber, de riscos per la cadena de subministrament, tot el que pot sortir malament, per dir-ho d'alguna manera. Som una part és estratègica i l'altra part és operativa. Jo també soc responsable de que totes les nostres instal·lacions tinguin uns mínims nivells de seguretat. Jo vaig començar, soc graduada de l'ETSEIP en enginyeria química i vaig començar treballant en temes de seguretat industrial, d'incendis, de risc d'explosió, i d'aquí em vaig ficar de cap en el món dels riscos i a poc he anat ampliant una mica la visió fins que he arribat a la posició que tinc ara, que és una mica més general, de tot el que pot afectar l'empresa i fer que l'empresa no arribi als objectius que s'han marcat, ja siguin financers o ja siguin de sostenibilitat, per exemple. Ara visc a Suècia, fa ja 6 anys i mig, més o menys, i bé, l'experiència ha estat molt bé. Vam venir a Suècia, no vaig venir sola, vaig venir amb la meva parella, que també va estudiar a l'ETSEIP i també a Mates, també a UPC, i vam venir una mica tard, per dir-ho d'alguna manera, perquè normalment aquests moviments la gent els tenen a fer una mica més aviat a la carrera. Però bàsicament havíem estat tots dos amb feines que teníem col·laboracions internacionals, jo havia viatjat bastant per temes de feina i vam provar de viure temporades, i va estar 6 mesos als Estats Units, jo havia estat uns mesos a Londres i vam decidir que volíem provar una experiència una mica més llarga i una mica més d'integrar-nos en una cultura diferent, en un país diferent. Això va estar un dels motius per moure'ns. L'altre motiu també, en part, era el tema d'oportunitats. En aquell moment ell estava fent recerca i era una mica més complicat de trobar coses interessants. Ja ens havíem mogut, ja havíem viscut a Madrid durant 3 anys i llavors vam decidir, per què no? Anem a provar a veure quines oportunitats es troben per altres llocs. Bàsicament miràvem a Europa i la primera cosa interessant que va sorgir va ser a Suècia. Ell va trobar una posició com a professor a la Universitat d'Uppsala, que és on vivim ara mateix, una mica cap al nord d'Estocolm. I jo vaig tenir la sort de treballar en una multinacional que tenia possibilitats de mobilitat i en aquell moment va sortir tot molt bé perquè feia falta algú a la zona de nòrdics, com diem per aquí. I ja, vam venir tots dos aquí amb feina, bàsicament. En aquest sentit, la búsqueda de feina ha estat bastant fàcil, però després hem canviat de feina tots dos algunes vegades i una mica sí que coses interessants que pugui aportar aquí si algú està interessat a venir per aquesta part del món. Una de les coses més positives que jo he trobat des que treballo aquí i després de molts anys treballant allà és que hi ha un equilibri entre la vida professional i personal molt important perquè és una cosa que es valora moltíssim i hi ha molta tendència a valorar resultats per sobre de les hores. Si la feina surt i surt bé i els objectius es van complint, ningú està comptant les hores que un està assegut a la taula, que és bastant important amb el temps. L'altra cosa molt interessant és que hi ha molt poca jerarquia, diria. La gent està tota molt al mateix nivell, tothom es parla de tu, no existeix el vostè en suec, i és molt obert a tenir discussions i a parlar de les coses. És una cosa molt important també de trobar de vegades.
I coses més pels que esteu pensant si venir per aquesta part o com trobar la feina, a part de tota la informació superbona que ja hem parlat a la sessió. A la meva experiència, moltes de les ofertes estan a LinkedIn, i després també hi ha molts temes de trainees i de graduate programs, hi ha molts i normalment són les empreses molt interessants, estic parlant d'Ericsson, ABB, Volvo, totes aquestes tenen aquest tipus de programes. És molt, molt interessant. El que és molt important, i això ho he vist quan he provat a canviar de feines per aquí, és quan hi ha números de telèfon, hi ha una tendència a posar el número de telèfon de la persona que està buscant, del futuro jefe, per dir-ho d'alguna manera. Si hi ha un número de telèfon, és molt, molt bona idea trucar directament. Culturalment és una mica diferent, però posen el número de telèfon de la persona que està buscant la persona adequada per a la posició i pot ser molt interessant de fer una trucada curta o enviar un missatge, podem parlar 5 minuts i és bastant obert, són bastant oberts a fer aquestes coses i això pot ser també una mica el diferencial. Si parles amb aquesta persona 5 minuts, una mica diferent de la resta de candidats que potser no fan el pas. Una altra cosa que us diria és els temps. Les coses aquí funcionen una mica més a poc, temes de quan un s'incorpora a la feina, perquè us feu una idea, quan un vol marxar d'una posició, i el temps de preavís normalment és de 3 mesos. Així que les coses van bastant amb temps. Si esteu buscant pràctiques o alguna cosa així, fareu amb temps. Funciona així, no sé molt bé per què. El tema de l'idioma que s'ha comentat, és veritat que en general Noruega, Suècia, és Dinamarca, diria també, especialment. Jo coneixo més Noruega en Suècia. És molt fàcil viure en anglès, per dir-ho d'alguna manera, però s'ha de tenir un mínim de l'idioma local, perquè hi ha moltes coses que s'han de fer, parlo, per exemple, de trobar pis. Justament estàveu parlant d'eures i he entrat a mirar el que recomanen per trobar allotjament. I està molt bé i és molt real, però, clar, recomanen algunes webs que són les que jo vaig fer servir quan vaig arribar aquí i us puc dir que està tot en suec. Llavors, un mínim d'entendre què és el que estem llegint i si estàs buscant un pis, com es diu, dormitoris i cuina i coses així, s'ha de tenir, perquè si no serà molt difícil fer algunes coses aquí. No és necessari a nivell professional moltes vegades si és una professió de cert nivell tècnic, perquè trobareu que hi ha molta diversitat i llavors trobareu que hi ha molta gent de fora i l'anglès pot ser llengua vehicular molt fàcilment a moltes empreses. Però sí que és veritat que pel dia a dia és important d'entendre com a mínim una miqueta i aquí hi ha molta oportunitat d'aprendre l'idioma de forma gratuïta. Hi ha escoles gratuïtes de soc per gent que acaba d'arribar i algunes empreses fins i tot fan cursos pels empleats. A part d'això, crec que ho hem mencionat l'Ester també, és el tema de currículums i d'entrevistes. Els currículums, igual que els contractes, són bastant senzills, són coses bastant directes i les entrevistes estan molt dirigides a veure si la persona encaixa o no encaixa a l'equip o a la cultura de l'empresa, més que revisar el currículum punt per punt i veure si... Ja s'entén que si tens certes titulacions hi ha coses que ja les tens a tu i no necessiten d'estar qüestionant aquestes coses, però sí que és veritat que es dona molta importància que hi hagi un encaix a l'equip i a la cultura de l'empresa abans d'agafar ningú. I poca cosa més. Si algú s'anima, sí que és veritat que s'ha de prestar una mica d'atenció a coses com els contractes o com funcionen temes d'impostos o de l'atur. És una mica diferent i sí que és veritat que es donen moltes coses per suposat de vegades i has de fer moltes preguntes, has d'indagar una miqueta. Però en general, si fas les preguntes, les respostes són molt transparents. L'únic problema és que un no sap el que no sap. Això, fer les preguntes de tant en tant pot ser no tan fàcil. Però, en general, per nosaltres ha estat una experiència molt positiva per tots dos. Tots hem canviat de feina diverses vegades i sí que diré que de moment ens quedarem per aquí. No sé, mencionaven que hi ha bastant gent que fa això, rotació i tornades. Nosaltres pel moment hem decidit que estem molt bé per aquí.
Però bé, i si algú s'anima, no sé, Juli, quin era el plan, però si algú té algunes preguntes més específiques, jo no tinc cap problema que em compartiu el meu e-mail, per exemple, i parlar i ajudar una mica, si es pot. Perfecte, molt bé. Moltes gràcies, molt interessant el que ens has explicat, Sara. Em veig que el Pol ja ha arribat, donem pas a l'Alba. Hola, em sentiu bé? Sí, Vale, perfecte. Doncs explicaré una mica la meva experiència. Jo em dic Alba Bosch. Vaig ser graduada d'Enginyeria Química a l'EdSafe, també. En aquells temps es podia. I llavors vaig fer el màster a la UCI, a Califòrnia. Treballo per l'Enginyeria Central de Procter & Gamble, a Brussel·les, i porto aquí, aviat farà 6 anys, però en total a l'estranger, amb l'experiència a Califòrnia, serien 8 anys ja. Em dedico en el sector de fabric care, o sigui, fem els productes per netejar la roba, i en especial soc una project manager que em dedico a projectes d'introduir productes d'innovació en el sector de detergents a escala industrial, o sigui, qualsevol nou producte que està dissenyat al laboratori, jo m'encarrego del projecte per portar-lo a la producció a escala industrial, i també m'encarrego de projectes de digitalització de processos industrials. Això seria una mica el que faig ara. La feina la vaig trobar, de fet, quan estava a quart de grau a l'EdSafe. Hi va haver una xerrada en els dijous a l'EdSafe on va venir un company meu a explicar el programa de pràctiques. Em va semblar superinteressant, vaig decidir aplicar i llavors me'n vaig anar 6 mesos a fer pràctiques amb ells. Llavors, com funciona és que si fas bé el projecte et donen una recomanació de contractació, que no vol dir que et contracten immediatament, jo en el meu cas encara havia de fer el màster, però diguéssim que van guardar la meva aplicació en el perfil i quan vaig acabar el màster em van trucar i vaig decidir tornar. Per què? Doncs no vaig acceptar l'oferta fins que vaig haver mirat una mica. Jo tenia ganes també de tornar a Barcelona per estar a prop de la família. Vaig mirar una mica i el que em vaig trobar en aquells moments era que les ofertes eren realment a una entrada molt bàsica, amb poca responsabilitat, on s'esperaven que estaria bastants anys com a aprenent abans de poder-me donar responsabilitats que jo ja em veia capaç o que tenia ganes de dur a terme. En canvi, el que m'he donat és que potser al nord d'Europa, no totes les empreses, òbviament, però sí que em va ser molt més fàcil trobar una posició de responsabilitat amb unes bones condicions. Llavors vaig decidir acceptar-ho i de moment molt contenta, per això porto 6 anys aquí. A nivell personal també estic molt contenta perquè en especial Brussel·les és una ciutat superinternacional. Llavors, no només tinc també els beneficis personals d'estar en un ambient molt obert, tenir amics d'arreu de tot el món, que tenen ambició d'aprendre i viure noves experiències. Llavors, trobo que és un ambient molt dinàmic, que a mi m'omple molt. I això, com a aspecte negatiu, òbviament és estar lluny de casa, de la família i dels amics. Amb un cop de cotxe no puc tornar, però sí que he après a trobar la manera de mantenir els contactes. Al principi va ser més difícil, però ara trobo que he trobat la balança de mantenir els meus contactes allà i igualment poder disfrutar la vida que tinc aquí, en aquest sentit. I, òbviament, també hi hauria el temps, que al nord d'Europa no veiem tant el sol, però t'hi acostumes i al final acabes fent activitats a l'aire lliure també. És com que trobo que és la diferència que quan torno a casa, si fa un dia de pluja, ja és dia de quedar-te a casa. En canvi, aquí trobo que és un ambient molt enèrgic i estàs una mica independent del temps. Llavors, amb el temps jo he après a viure i ser feliç aquí. No sé si m'he deixat algun punt, Juli. Bueno, tindrem temps per si volen fer alguna pregunta o alguna cosa. En el LinkedIn em surt que estàs a Espanya. Doncs no. Porto ja 6 anys. Ho has de canviar. Molt bé. No està mal. Dir d'on soc, llavors si vas a un treball ja veus on estic, no? Bueno, però em surt que estàs a la ubicació, saps? Em surt Espanya. La ubicació, però la posició de feina posa a Brussel·les.
Sí. Així em mantinc. És la meva manera de trobar també la balança. L'equilibri. Sí. Molt bé. I alguna que m'he deixat, Sí. si voleu saber més del programa de pràctiques que jo vaig fer en el seu moment, estem parlant amb la Isabel per organitzar una xerrada el 25 d'abril, o sigui que vindré a Let's Shape a parlar i allà podem parlar específicament de l'oferta de pràctiques que us oferim. Molt bé. Moltes gràcies, Alba. Gràcies. A tu. Bueno, el Pol crec que està per aquí. Sí, hola, bon dia. Bon dia. Bona. Quina hora és allà? Crec que soc l'últim ja, no? Tenim un vídeo d'un altre testimoni. Molt bé. Molt bé. Bueno, doncs bon dia a tothom. Us parlo des dels Estats Units. Soc el Pol Velasco. Jo vaig fer la carrera d'enginyeria industrial a la TSAPE i en aquell moment també vaig fer el doble diploma que s'oferia amb la UOC, que no sé si encara es fa, de Ciències Empresarials i Administració d'Empresa. A quart de carrera vaig decidir fer un doble diploma i me'n vaig anar a França, a París, on vaig estar vivint 5 anys. Experiència que recomano a tothom. Jo vaig voler marxar per, principalment, aprendre un altre idioma. Evidentment, també l'experiència, sortir de casa i molts altres factors em van interessar, però principalment era un país on hi hagués un idioma que jo no parlava i per això vaig decidir França-París. Vaig estar 5 anys, vaig acabar la carrera, el doble diploma, i vaig començar a treballar. I d'aquesta experiència, amb l'empresa que treballava, és on em va sortir l'oportunitat de venir on estic avui, que és als Estats Units. Vaig arribar a Detroit, Michigan, ara fa exactament 10 anys. Llavors, porto 10 anys als Estats Units on m'he dedicat principalment a muntar la filial de l'empresa europea que em va portar. Així vaig arribar als Estats Units i inicialment, i després vaig canviar i vaig començar a muntar la filial d'una altra empresa, en aquest cas una empresa de Gandia, que volia internacionalitzar-se i entrar al mercat americà principalment. Llavors jo soc el director general de l'empresa i m'encarrego una mica de tot. La vaig muntar des del principi, tot el tema de desenvolupament de negoci i amb l'èxit que vam aconseguir o que vaig aconseguir, tot el que ve després. Muntar un equip, recursos humans, portar les operacions, etc. Llavors, aquesta és una mica la meva trajectòria. Sempre la motivació d'anar fora principal era l'idioma, aprendre un altre idioma, no només aprendre'l, sinó viure amb aquest idioma i aprofitar l'experiència per altres temes més culturals, de vida, de valors, etc. Els punts positius d'aquests canvis, d'aquesta experiència internacional i en particular als Estats Units, per mi ha estat, jo diria, l'accés a oportunitats que no hagués pogut segurament tenir si m'hagués quedat a Barcelona, la rapidesa amb la que tot això s'ha donat i ha anat passant i finalment he pogut trobar un encaix on el meu perfil als Estats Units és molt interessant per certes empreses que volen aconseguir entrar-hi. Els punts negatius de l'experiència, fins fa poquet no n'hi havia gaires, potser que fa una mica de fred a Detroit o que l'hivern és molt llarg. El punt principal, estic d'acord amb la persona que ha intervingut abans, és la distància a casa. I això es nota principalment quan ja formes una família i tens fills, on la padrina, els padrins, les àvies estan lluny de casa i no és el mateix veure's per telèfon que en directe. Llavors, intentem aprofitar els estius per passar per Catalunya i per veure tothom i perquè els nens també sàpiguen que hi ha altres formes de viure que no són l'americana. I com he vist que els companys parlaven una mica del país, dels Estats Units, què us puc dir? Els tòpics són bastant certs, és un país molt dinàmic, tot va molt ràpid, hi ha moltíssimes oportunitats, hi ha moltes ganes de fer coses, d'invertir, hi ha diners per fer-ho, no només ganes, sinó que a més hi ha mitjans per fer-ho.
Per algú que ve de fora és relativament senzill integrar-se i formar part de la societat, trobar el seu lloc, diguem, per moltes coses que es puguin sentir, els americans són molt acollidors, amb altres valors i amb altres formes de fer i de viure, però bueno, un mercat això, molt dinàmic, on en general quan les coses van bé tot pot anar molt bé i quan van malament van molt malament. Una mica als extrems. De punts potser no tan interessants o tan dels Estats Units tan bonics, una, i jo diria el principal, és la dificultat de poder viure als Estats Units. Tot el tema d'immigració, visats, etc. és molt complicat aconseguir la forma de poder viure i treballar als Estats Units. Hi ha fórmules, però no són senzilles. I també que la vida en general és cara, no? Alguna cosa com 3 vegades el cost de la vida allà a Catalunya, però també els sous són bastant més alts, especialment per les feines qualificades. I això és tot. Si teniu algun dubte, endavant. Jo em quedo connectat encara una estoneta i us animo a tots a tenir una experiència internacional als Estats Units o on sigui. És molt enriquidor. Si tornés enrere, ho tornaria a fer cada cop, sense cap dubte. Sense importar el país, jo crec que sortir de casa, espavilar-se, aprendre idiomes, conèixer gent i trobar-se amb altres formes de fer, de vida, de pensar, és molt enriquidor i dona la sensació de viure molts més anys en un període bastant curt. Res, gràcies i ànims a tots els estudiants. En el teu cas, vas anar cap allà a partir d'una empresa d'aquí? Correcte, una empresa francesa que va fer els tràmits perquè jo pogués treballar als Estats Units, sí. Potser el cas de l'Alba no em queda clar si ja d'entrada va contactar amb Procter aquí o ja va ser Procter allà a Bèlgica, però això és curiós, que totes les 4 persones, veurem si podem sentir l'altra, que tenim com a testimonis, tots no heu anat directament allà. En el cas de la Sara, claríssim, no? Treballava a Zurich aquí i a través d'això que Zurich estava allà va poder anar. Que de vegades pensem que la solució és anar directament al territori, però també hi ha la via aquesta, no? Que treballi en una empresa d'aquí que estigui internacionalitzada i això és el que em permet fer el salt. Sí, mira, la persona on estic ara, per exemple, és una empresa de Gandia, espanyola, i part del meu equip són gent que agafo d'allà i que porto cap aquí, no? Gent de la zona de València, de Gandia, que es formen inicialment a la matriu i d'allà me'ls emporto directament cap aquí per ser els meus project managers o els tècnics, els enginyers tècnics. Molt bé. Doncs molt interessant tot plegat. A veure si podem veure el Pasqual. Anem a provar. Aquest és més curt, suposo que no ens donarà problemes. Pasqual està a Luxemburg i també va anar des d'una empresa d'aquí cap allà. A veure. Bueno, sembla que no engega tampoc. Ho havíem provat abans, que funcionessin els vídeos, que se sentissin. Hola, em dic Pasqual i vaig ser estudiant de l'EdShape entre el 2001 i el 2007. Les meves primeres experiències laborals van ser a Barcelona, on vaig treballar fins al 2014 i després vaig rebre una proposta per anar a viure a Luxemburg i des de llavors estic residint aquí. Des de que vaig estar d'Erasmus durant els meus estudis, tant a Milà com a Lausanne,
i vaig tornar a Barcelona. Sempre m'havia picat una mica la curiositat de saber com seria tenir una experiència laboral fora. I tot i que durant la crisi va ser molt complicat de moure's, quan el 2014, que tot es va començar a activar una mica, va rebre una proposta per venir a treballar a Luxemburg i llavors m'hi vaig llançar de cap. Una cosa que trobo que és bastant important quan busques una experiència fora o que et fiquen les coses més fàcils és fer-ho a través d'una entitat que sigui nacional, ja que les entitats, les empreses que ja són d'aquí, doncs intenten evitar una mica de contractar directament a gent de fora. Una vegada ja estàs aquí, comences a tenir experiència aquí, fas la teva xarxa aquí i aprens l'idioma, és molt més fàcil moure's i tindre una experiència laboral en una empresa aquí que crec que és molt enriquidor. Tot i que és sempre complicat d'estar lluny de casa, trobo que és una experiència molt enriquidora. No només et permet augmentar la teva xarxa de contactes, sobretot estrangers, sinó que a més et permet conèixer nous idiomes, conèixer una nova cultura i també fer una mica de calaix, ja que a vegades quedant-te a Barcelona és més complicat de fer una mica d'estalvis. Per suposat té les seves coses dolentes, sempre trobem a faltar la família, els amics, el bon menjar, el bon temps, però és cert que al final t'acostumes i com estem a prop sempre que podem tornem i llavors quan estàs de tornada aprecies molt més el que t'estàs perdent. Així que, poc més, animar-vos si teniu la possibilitat a tirar endavant aquesta experiència i si necessiteu qualsevol cosa, doncs a Luxemburg, aquí estic. Molt bé. Bueno, aquest l'hem pogut veure sencer. Com que el vídeo del Martí el tenim gravat, jo en principi el reservaria i us el faig arribar després amb la resta de materials i aprofitem aquest quartet d'hora que ens queda per si teniu alguna pregunta, ara que jo crec que encara hi som la majoria de persones que han parlat. Teniu alguna pregunta, podeu obrir micros o si la poseu pel xat ja els hi traslladarem. L'Alba s'ha marxat i la Sara també. O sigui, preguntes pel Pol o per l'Ester o per mi. Perdoneu, intervinc jo. Sí. Disculpeu, era per dir-vos que ara quan finalitzi l'activitat us enviarem una enquesta de satisfacció, d'acord? I us agrairíem molt això, que la poguéssiu emplenar, perquè és una manera que nosaltres puguem millorar les activitats que organitzem. D'acord? Ja us avanço que la propera activitat serà el proper dijous, que la farà a Kaizen Institute, d'acord? Una activitat sobre Lean Manufacturing, d'acord? Kaizen Institute, experiències professionals de Lean i millora contínua. Vull dir que ja està publicat en el web de Let's Shape. Gràcies. Molt bé. Ningú té cap dubte? Us hem abocat massa informació i l'heu de pair una mica? No voleu aprofitar que ara estem connectats? Bueno. A mi jo crec que ha estat bé l'experiència de portar testimonis, és a dir, a part del que us puguin explicar la xarxa EURES, l'associació d'enginyers, UPC Alumni, etc., que vingui gent que hagi viscut l'experiència aquesta i ens transmeti com li ha anat. Jo crec que cap d'ells tenia masses ganes de tornar, que tots estàvem bé on estàvem, que l'experiència ha sigut satisfactòria. És curiós, perquè això no ho havíem buscat deliberadament, que tots la manera com ho han fet, no? No han anat a buscar feina en un territori, sinó que a través d'una empresa local que s'estava expandint internacionalment, això els ha permès tenir aquesta experiència. D'alguna manera,
vas ja amb certs temes lligats, no? No vas a un territori a buscar-te la vida, que sempre és més complicat. I de vegades no pensem en aquesta opció. Bueno, de fet, hi ha moltes empreses aquí, més enllà d'aquestes que ens sonen a tots plegats, que la seva manera de subsistir al mercat és aquesta, obrir-se al món, obrir-se a mercats més grans, i això ens dona oportunitats a tots plegats de tenir aquesta experiència de treballar internacionalment. Si no teniu preguntes, si voleu, provem a veure si ara ens funciona el vídeo del Martí. Ningú té cap pregunta? No, estan cansats, ja els hem abocat massa informació. Però si voleu, fem un intent més de veure si podem veure el vídeo del Martí. Tu els coneixes, Pol, en aquests? L'associació aquesta d'enginyers? Sí, em van contactar a través d'una altra persona que està a l'equip, que es diu l'Anna Gallet, em van contactar per, d'alguna manera, començar a organitzar l'activitat o l'agrupació d'enginyers als Estats Units. El cert és que aquí a Detroit tenim un grup que som uns 40 de Barcelona, de moltes, Barcelona i els voltants, de Catalunya, amb una franja d'edat bastant àmplia, gent que porta 20-30 anys aquí i gent que acaba d'arribar. I als Estats Units la comunitat és molt més gran. Sí, els conec, hem estat en contacte, encara no hem fet moltes coses junts, però per alguna cosa es comença. Jo crec que és interessant o buscar-te tu la teva pròpia xarxa, buscar-te els teus contactes, però si ja hi ha coses organitzades, és una bona via per arrelar-te també en el territori i ajudar-te a arrelar-te. A veure... Jo sí volia fer una pregunta. Vale, doncs pregunta. Jo em dic Gerard, soc enginyer mecànic i estic fent el màster d'automoció a l'EdSafe. Potser és una pregunta més personal, però seria, en el meu cas, que m'interessaria una experiència internacional o en el cas d'anar a acabar el TFM del màster, quines serien ara potser les millors direccions o cap on enfocar-me per les millors opcions pel meu perfil, en aquest cas, o amb la situació que em trobo. I la dirigeixes a algú, la pregunta? No, en general, potser més amb tu, però... A veure, jo si tingués que atendre la teva pregunta, el que buscaria és on hi ha nuclis, automoció, m'has dit que t'interessa? Sí. On hi ha nuclis dedicats a l'automoció, l'Ester suposo que ens podria ajudar cap a nivell europeu. I fora d'aquí, mira, per exemple, una manera així ràpida que m'ha vingut al cap és mirar, jo conec una empresa que es diu Ames i aquesta empresa, allà on hi ha activitat en el sector de l'automoció, allà hi va néixer. És una empresa, una multinacional catalana que no et sona perquè no els veus a la televisió, saps? Estàs ficat a dintre aquí. A través de la seva web pots veure on estan instal·lats ells. Llavors, on estan instal·lats ells, allà ets indústria d'automoció. L'última incursió que han fet és a la Xina, estan als Estats Units també i a Europa crec que estan en algun país de l'est. Vale. Sí, jo, Gerard, si vols, el que et puc dir a nivell pràctic és si el que t'interessa és l'automoció, tens 3 opcions. Estats Units, Detroit, Alemanya o Xina. És on passa tot. La resta del món va una mica a córrer, segueix les directives que es decideixen en aquests 3 nuclis. Com hi anar-hi? Jo recomanaria que tens 2 vies. Una és acabar la teva carrera i després buscar feina en empreses d'automoció, que totes les empreses d'automoció volen estar en aquests 3 nuclis i són d'alguna manera o d'una altra. O, per exemple, en el meu cas particular, fa poc he contractat un parell de persones com a becaris, encara estan estudiant, i són enginyers espanyols que van decidir anar a fer al final dels seus estudis a Estats Units.
i en particular per una oficina que ha obert ara fa poc a Austin, a Texas. Són dos nois que van anar a la Universitat d'Austin, que anava perfecte perquè estava al costat, i d'allà els vaig proposar fer pràctiques amb nosaltres, també enginyers mecànics, participant en els projectes que nosaltres fem, que són robots i temes de visió artificial per automatitzar processos. Això, o vés a estudiar al lloc, una mica com el que jo vaig fer, vés a estudiar al lloc on vols anar i a partir d'allà, d'aquests estudis, buscar feina, que és molt més fàcil que no des de casa teva a Barcelona o on siguis. I opció número 2 és buscar empreses que n'hi ha, com la meva i la meva és petiteta, però n'hi ha d'altres, que busquen gent per anar a cobrir les feines que hi ha a tots aquests llocs. Vale, perfecte, molt bé, moltes gràcies. Et comparteixo perquè ho vegis. L'empresa es veu ahir a la meva pantalla. Aquesta empresa que treballa en el sector d'automoció, aquests serien els punts on estan ells. Vale. Llavors, a partir d'aquí investigaria quines empreses més hi ha, etc. I el que t'ha suggerit ara el Pol, a través d'Eures, per exemple, va arribar una oferta fa poc molt interessant, que ja està tancada a hores d'ara, o no sé si era fins a l'1 d'abril, que conjuntament unes pràctiques remunerades de 25 hores a la setmana, em penso que eren, i conjuntament l'empresa et pagava un màster, a més. Crec que... Sí, era pel sector d'enginyeria biomecànica, sí, a Dinamarca. Que també hi ha coses d'aquestes mixtes, que et permeten ja fer unes pràctiques fora, a sobre formar-te a càrrec de l'empresa. Jo també tenia una pregunta. Sí. Crec que és més per l'Ester i és amb la carrera d'enginyeria industrial, com només és un grau que només existeix a Espanya i a Itàlia, si no m'equivoco, quin valor té a la resta d'Europa el màster habilitant d'enginyeria industrial? No són uns estudis que demanin explícitament les empreses. Sí, normalment, per la nostra experiència, simplement amb el grau ja n'hi ha contractacions. Vale, perfecte. I, jo m'imagino, per exemple, si treballes a Espanya com a enginyer, necessites el màster per signar projectes. A la resta d'Europa, com que aquest màster no existeix, hauríem de fer un màster habilitant en algun altre tipus d'enginyeria, oi? Clar, això dependrà de la normativa de cada país, si està regulat o no. Hi ha un directori de professions regulades a Europa on podeu veure si, en funció del país, si necessiteu aquesta habilitació o no. Si poses al Google professions regulades UE, se t'obre la web i té tota una base de dades de quines són les professions regulades i en quins països. Vale, perfecte. Moltes gràcies. Crec que ho he trobat. Ho poso en el xat. Molt bé. Bueno, si no teniu més preguntes ho podem deixar aquí i en tot cas bé amb la informació que us hem donat o amb la informació que us enviarem us deixem vies obertes perquè si us acudeixen més preguntes, més consultes a posteriori podeu contactar amb nosaltres. Crec que la gent, el Martí, l'Ester, jo i el Jan ja ho hem dit i si no ho hem dit ho reiterem, us deixem la porta oberta perquè ens pugueu fer qualsevol tipus de consulta i els testimonis jo crec que també s'han ofert d'ajudar a donar un cop de mà si cal. Una pregunta, Juli. Si haguéssim algun estudiant que estigués interessat en contactar, ens passaràs els correus electrònics o la presentació o què et sembla? En el meu cas... Perquè li sigui fàcil. Sí, en el meu cas a la presentació ja n'hi ha el correu, allò reservar una entrevista, etc. En el cas de l'Ester, el seu contacte és públic també, no? Hi ha el directori d'Eures, el seu correu electrònic, el Jan també ha posat les dades allà i el Martí
si no recordo malament, també a la presentació ens deixa dades. Els testimonis ja els hi preguntaré si volen deixar el mail o volen que fem d'intermediaris o com ho volen fer. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Molt bé. Doncs ho deixem aquí. Sí. M'ha agradat molt, crec que el canvi de fórmula també ha estat bé. L'edició de l'any passat, que també va estar bé, era tota des del punt de vista de més gent d'eures d'altres països, etc, que va ser molt interessant. Però portar els testimonis jo crec que ha sigut interessant també parlar. Sí, i ells ara ja tenen les bases perquè si volen anar a un país determinat ja saben quines eines poden trobar a través de la xarxa Euros i dels EdSavers, no? Per tant, jo crec que està molt bé, ha estat molt bé. Sí, i, bueno, a la presentació, el poquet tros que hem vist de la presentació del Martí, ja deia que ells tenen comptabilitzats aproximadament 1.000 enginyers per tot el món. És a dir, que si teniu interès en algun país, segur que podem trobar enginyers que estiguin en aquell país que us puguin ajudar. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies i fins aviat. Fins la propera. Això mateix. Que vagi bé. Moltes gràcies. Gràcies, Esther. Gràcies, Pol. I no sé si queda algú més. Adéu, adéu. Adéu. Adéu, gràcies. Adéu, merci.